Ara ja et veiem, Aina. Ara ja et Hola. veiem. Què tal, Aina? Tu que ets una dona d'exteriors, com portes aquests dies també? Bueno, anem fent com podem, la veritat. Ens troba a faltar això de sortir, però bueno, ja és el que toca, ja està bé. Però bueno, nosaltres t'hem presentat una miqueta, Aina, però presenta't tu, la gent que no et coneix. Jo he de dir que la conec molt, a l'Aina, I deu estar una mica farta de mi i més als hiverns. No, Però home, va, no. presenta't tu. S'agraeix. Bueno, jo sóc geòloga, treballo al CENMA des de fa 12 anys. El CENMA és el Centre d'Estudis de la Neu i la Muntanya d'Andorra i formem part de l'Institut d'Estudis Andorrans. És un centre de recerca, divulgació. Llavors, jo sóc geòloga i faig tasques de geologia, però també em dedico a tota la part de neu i allaus, i especialment al tema de divulgació. I des del CENMA, conjuntament amb bombers i amb l'AFPEM, doncs fa ja uns anys, sí, que vam començar a fer això de l'Etna, que és l'espai de neu i allaus, i res, i seguim amb això, cursos per al públic en general, divulgació, seguretat en muntanya hivernal, amb traçat d'itineraris i tot el que té a veure amb neu i amb allaus. Molt bé, molt interessant. Doncs aviam, comencem a xerrar una mica tu i jo. L'Aina, bueno, jo he de dir que ens coneixem força bé perquè jo és el meu telèfon de SOS, en vez de trucar a bombers, truca a l'Aina. Quan tinc alguna història rara a la feina, perquè bueno, jo també soc informador, nigòleg i demés a l'estació, i quan tinc dubtes, doncs sempre el meu SOS és a l'Aina. Llavors, doncs bueno. Aviam, Aina, anem a entrar ja en tema. D'on creus que ve la moda aquesta tant d'anar a la muntanya? Que ara sembla que la muntanya fins fa uns anys no existia. No hi eren les muntanyes. Ara tothom a la muntanya. D'on et penses que sorgeix aquesta moda o aquesta dèria? D'on ve? Sí, és cert que, bueno, que fa uns anys existia per uns pocs, no? És a dir, sí que sempre hi ha hagut muntanyers i gent que ha anat a la muntanya, alpinistes, però la veritat és que, bueno, és una pregunta complicada. Per una banda, penso que hi té a veure i que tot és un peix que es mossega la cua, el fet que s'hagi convertit en un camp d'esport, la muntanya. És a dir, abans la muntanya era una cosa de friquis, diguem-ho, alpinistes, escaladors, gent que anava a la muntanya per la muntanya, i ara trobo que s'ha convertit bastant en un altre esport, és a dir, en anar a ser més ràpid que... Bueno, bàsicament en ser més ràpid, no? En fer curses, en entrenar. No? És una mica com si part de la gent que abans estava al gimnàs ara doncs, hagués descobert que hi ha una cosa molt bonica que és la muntanya i anessin a fer esport a la muntanya. No crec que sigui l'únic cas, vull dir que penso que segur que hi ha més causes. També crec que la globalització aquesta que tenim amb internet, la facilitat de trobar gent amb qui anar, de les xarxes socials, de tot això, doncs també segur que hi ha ajudat i ha fet que estigui a l'abast de molta més gent, no? Que sigui molt més fàcil trobar companys amb qui anar a la muntanya. Penso que és una barreja una mica de diferents factors. I després entenc que amb una mica de tirada doncs, les marques de coses de muntanya s'han apuntat i han ajudat a tot aquest boom. Però bueno, sí, és un tema complex, el per què la muntanya s'ha acabat convertint en aquest pati de joc de tanta i tanta i tanta gent, amb la massificació que hi ha ara. Clar, el que passa que jo crec que aquí tenim part bona i part dolenta, perquè jo també tenia aquí apuntat en els meus apunts per estar-ho avui, però et posava que culpable o assenyalar amb el dit, clar, l'accessibilitat i les xarxes socials, perquè avui en dia tenim molta informació per anar a la muntanya, però potser o no es fa servir bé o n'hi ha que tampoc és la bona. Clar, bueno, és la doble moneda de les xarxes socials i d'internet en tots els aspectes. I ara, vull dir, amb el cas que estem ara amb el coronavirus ho estem veient. Per una banda, tenim molta més informació i ens hem pogut preparar més perquè ens arriba molt més ràpid la informació. D'altra banda, doncs, hi ha tot el tema de les fake news, no? Que hi juga en contra. Doncs amb la muntanya és una mica igual. Per una banda, tens la facilitat d'anar d'una manera més segura a la muntanya, tens més accessibilitat a mapes, a rutes, a molta informació, a la informació meteo, per exemple, que abans, bueno, per saber la meteo havies de mirar el parte i amb això tirar endavant. I ara
tenim models, tenim moltes pàgines web amb molta informació accessible. Clar, d'altra banda, depèn de com utilitzis aquesta informació, doncs es converteix en un problema, perquè si no la saps interpretar bé, doncs al final et pots acabar posant en un problema. També relacionat amb això, abans per anar a la muntanya havies de tenir uns coneixements bàsics en diferents aspectes, perquè si no la gent ja no s'atrevia, i avui en dia qualsevol persona es compra una roba així xula i ja està, no? I miro la meteo per un internet que ja me la donen mastegada i m'agafo un track i me'n puc anar a la muntanya tranquil·lament. Per tant, sí, és la doble cara de lo bo i lo dolent, de l'internet i de la facilitat d'informació que tenim. Bueno, això que has dit que ja ens en podem anar a la muntanya tranquil·lament, jo ho posaria una mica entre cometes, perquè això ja ho hem parlat ja una vegada, perquè aquest track que tu ens has descarregat per anar a la muntanya possiblement estigui fet a l'estiu. I si te'n vas a l'hivern, et pots empatanganar de mala manera. Clar, el tranquil·lament, moltes vegades és un tranquil·lament des de l'usuari, no? Jo, com que tinc un track, tiro. És veritat, I sí, tot això s'ha d'agafar amb pinces. I ara en fem broma, però és un tema prou seriós. A mi em preocupa molt que és a dir, no sé, jo l'últim cop que vaig preparar una ruta per anar als Alps i vaig buscar el Wikiloc i hi havia 40 milions de tracks per anar a fer cims i pensava, ostres, penjar un track, un moment, pensem-nos-ho bé, vull dir, les rutes a l'hivern no sempre van pel mateix lloc, per on ha pujat un, no? A part, perdem una mica la capacitat d'interpretar el terreny, que és algo molt bàsic per anar a la muntanya, saber interpretar el terreny, saber per on és millor pujar, no? I això, doncs, evidentment, s'està perdent. I hi ha molta gent que surt a la muntanya ara que no està entrenada en aquest aspecte, que no estan entrenats en llegir mapes, en llegir terreny a la realitat. És el que hi ha, vull dir... Sí, per això et dic. Mira, ara, abans m'ha fet gràcia perquè deies que abans una mica el que anava a la muntanya era un friqui i avui està a l'ordre del dia. Si abans anar a la muntanya era un friqui, el tema d'estudiar la neu, perquè jo no arribo als teus nivells i jo sóc el friqui de l'estació. Sí. Llavors, què et va conduir a tu a estudiar la neu? Com vas anar a parar aquí? Perquè jo m'imagino, bueno, clar, jo també fa molts anys ja vaig venir a Andorra, però era de Barcelona. Si arribo allà als meus pares, jo vull estudiar la neu, jo crec que em prenen per boig i em tanquen. Sí, clar, en el meu cas no va ser tant estudiar la neu en si en un primer moment. Jo sóc de Barcelona també i jo vaig decidir, quan vaig acabar la secundària, vaig decidir estudiar geologia justament perquè m'agradava molt la muntanya i vaig pensar, doncs vaig estudiar una cosa que m'agradi i després ja a l'hora de treballar ja em buscaré la vida. I en aquella època jo feia esquí de muntanya ja. Llavors, el tema de la neu no em va venir tant com per el tema d'estudis, sinó perquè feia esquí de muntanya i en el meu temps lliure, doncs, era just quan havia sortit l'ACNA. l'ACNA és l'Associació pel Coneixement de Neu i Allaus, que és una associació que es va formar a Catalunya, però que és d'àmbit estatal espanyol. I era quan estava sortint tot això, llavors ells, doncs, com que eren els de sempre, perquè en aquella època els serveis de predicció eren centres més petits, no hi havia gaire gent que s'hi dediqués a això, doncs ho van obrir molt i jo vaig anar per allà, a formar-me allà per gust, perquè m'agradava i per seguretat quan feia esquí de muntanya. No tenia res a veure amb els meus estudis, això. Era una cosa que feia en el meu temps lliure. I quan vaig acabar la carrera, per coses de la vida, havia de fer un màster per poder fer un doctorat que havia de fer, i vaig veure que hi havia un màster de riscos geològics i que es tractava el tema de les allaus i vaig dir, vinga, doncs anem per allà. I d'alguna manera aquí va ser on es va professionalitzar una mica, el que passa que, al final allò era una assignatura més, vull dir que el coneixement que jo tenia em venia més dels cursos que havia fet a nivell d'esport, de temps lliure, diguéssim. Però sí que és cert que a través d'haver fet aquest màster doncs vaig acabar treballant al CENMA i el CENMA ha sigut on m'he pogut formar bé, fent cursos ja més professionals. És a dir, que primer vaig entrar aquí i llavors aquí va ser on vaig poder aprendre i treballar amb la neu. Però no és una cosa que decidís, Jo no vaig decidir estudiar la neu. Em va venir com aquelles coses que et passen a la vida que, va venir així. Molt bé. Escolta, mira, ara una pregunta que et faig a tu i li faig a tota la gent que ens està escoltant. Aviam que vagin posant aquí les seves respostes. Aviam què ens diuen.
muntanya, hivern o estiu? Home, ara he de d'hivern, no? Si no queda molt malament, això. Bueno, No, no, aviam. a mi m'agrada molt la muntanya a l'hivern, m'agrada molt la neu. El que passa que jo tinc un hàndicap molt gran, que és que soc molt fredolica. I jo passo molt fred, molt fred. I treballant passo molt fred. I ho he arribat a passar molt malament treballant. Llavors, a mi la muntanya m'agrada a la primavera, m'agrada molt la neu a la primavera. I m'agrada la muntanya a l'estiu també doncs, per altres activitats que hi faig. Però bueno, suposo que si hagués de triar diria hivern, sí, perquè la neu m'agrada molt. Ostres, mira, Aina, aquí tens una futura clienta. Perquè, a més, la Montse Giralt és una clienta arcalís i sempre ens segueix, sempre ens mira i mira que diu a l'hivern em fa respecte per por a les allaus. Això ha de ser una futura alumna teva. Vine a l'Etna. I tant, i tant. Home, des d'aquí, més que convidats tots. Mira, aquest any hem hagut d'anul·lar l'últim curs, que havia de ser aquesta setmana. S'havia d'acabar demà. Però, bueno, hem hagut de tancar. Bueno, aquí suposo que podeu dir amb el pit ben inflat que aquest any els cursos que heu tret, al mateix dia, s'han exhaurit. Sí, però, bueno, això passa cada any, Sí. Això, bueno, podem treure pit, vull dir, sí, està molt bé i ens fa molta il·lusió que a la gent li agradi, tant i que s'hi volquin tant. I des d'aquí també, si algú s'ha quedat fora i ens està escoltant, doncs també demanar perdó, perquè a vegades, bueno, la gent t'escriu dient, ostres, és que ho heu obert avui, escric ara i ja m'esteu dient que està ple. Doncs sí, està ple. Aquest any, el segon curs que vam obrir, a les 9:30 del matí estava ple. Vull dir que sí, s'omplen molt. Això està molt bé, perquè vol dir que la gent, home, està conscienciada i volen aprendre i això, evidentment, és fantàstic. És fantàstic. Sí. Molt bé. Escolta, però també deuen pensar, ostres, aquesta noia sí que s'ho munta bé, fa 2 curses l'any i ja viu. Sí, no, clar. Jo no, perquè jo sé com treballes, però explica'ls una mica quin és l'estudi, què és el que fas dia a dia. Clar, nosaltres, el SEMA i especialment jo, que sóc qui treballo més amb la neu, una de les feines que fem és el seguiment del mantell nival, que això, bàsicament és que un dia a la setmana se surt a fer un perfil de neu. Normalment a Sorteny i llavors el que fem és veure com el mantell en un punt concret evoluciona al llarg de la temporada. Com que tenim una estació meteo allà, ens va molt bé per lligar com la meteo afecta el mantell, és a dir, quins canvis de meteo fan què a la neu. Perquè, després si voleu en parlem, però la neu, els que esquieu ja ho sabeu que no tota la neu és igual, que un dia tens neu pols, un altre dia tens crosta i un altre dia tens regel, vull dir que... Doncs l'estació meteo, els perfils, ens permeten veure quins són els canvis de la meteo que produeixen canvis en la neu. Això és una de les feines que fem. Una altra és el projecte ATES, que és el projecte de classificació de terreny d'allaus, que, entre d'altres, doncs, classifiquem el terreny segons com de propens és a les allaus i també tenim uns itineraris. Aquests projectes són molt xulos. Jo no sé si després en vols parlar, Dani, però a part del que veiem a la web, a darrere hi ha una feina molt gran de despatx, perquè és feina de despatx, d'edició de fotografies, de preparar itineraris, d'organitzar tota la informació perquè entri bé a la pàgina web. Molt treball amb sistemes d'informació geogràfica per poder, diguéssim, dibuixar els mapes, per donar propietats a les capes. Vull dir que hi ha tota una feina darrere, normalment d'oficina, molt gran, que la gent no veu. I a vegades et diuen, hosti, quina feina més xula, treballes amb la neu. I dius, sí, però moltes setmanes surt un cop a la setmana, només. I no tots els dies fa sol, que és com nosaltres ens diuen també. I no tots els dies fa sol, no, clar. No, per això que sí que... I després, per exemple, tota la part dels cursos, que sembla que fem un curs i ja està, doncs tota la part de gestió que hi ha darrere també són moltes hores de feina, de respondre a correus, de preparar classes, de quadrar horaris. Els que són profes ja saben una mica el que hi ha, doncs amb els cursos de neu i allaus és una mica el mateix. Però ens agrada i ho fem amb alegria. Sí, és el que té. Escolta, tu quins esports practiques amb els quals et vincules amb la muntanya? Que has dit que també a l'estiu t'agradava per altres esports. Què fas?
Sí, jo, bueno, ara faig molt poca cosa, perquè des que he tingut la nena, bueno, es fa el que es pot, no? Però jo abans escalava i feia molta bici, sobretot a l'estiu. Bàsicament això. En alguna època m'havia donat per córrer també, però ho feia més com perquè també jugo rugby, llavors em servia d'entreno pel rugby, però no tant com perquè m'agradi en si córrer, però sí que havia escalat i bastanta bicicleta també, de muntanya. Sí, Molt sí. bé. I esquí, bueno, i alpinisme. Molt bé. Doncs, si et sembla, els expliquem una mica més tot això del treball de l'ATES, perquè jo, sincerament, aquest any quan vaig anar a la vostra presentació d'allà a Punadé i de més, em va semblar meravellós. Em va semblar espectacular. Tu ets, Llavors, tu ets molt fan nostre, Dani. Bueno, jo crec que sí. I a mi, hasta l'Aina, a vegades m'ho diu, és que tu ets un friqui molt gran de la neu. És que sí, eh? Ella, m'ho diu ella. Però bueno, no, la veritat és que a nivell usuari, perquè clar, jo era una de les coses, i també li dic a tota la gent que ens està seguint, que si no que ens prenen el carro, perquè clar, jo quan parlo amb l'Aina, a vegades ens diem a xerrar de coses que a vegades estic parlant per telèfon, inclús els meus companys em miren així raro com dient Amb cara rara. què parla? Llavors, si veieu que ens anem una mica massa cap a vocabulari tècnic, que ens ho diguin. Però no, em va semblar que era algo molt essencial, molt pràctic i molt fàcil per la gent que vulgui sortir a la muntanya i com la Montse que diu, ui, és que a mi em fa respecte i tal, per lo menys no podem, evidentment no podem ni podrem evitar mai tots els accidents, però crec que és una eina molt valuosa a l'hora de sortir amb una certa seguretat. Sí, la idea és aquesta, la idea és la que dius, és que sigui una eina per gent, diguéssim, amb uns coneixements bàsics o mitjans, per dir-ho així. I també, bueno, que per no treure mèrit, no? Vull dir que això no ens ho vam inventar nosaltres, ara explicaré el que és, però és una metodologia que es van inventar al Canadà, que s'ha aplicat a molts llocs del món, i això és una fortalesa també, perquè bueno, és una metodologia que s'utilitza igual aquí, a Nova Zelanda, a la Vall d'Aran, al Pirineu Aragonès també l'han començat a fer, als Alps també hi és, per tant, és una cosa bastant... comença a agafar cos. L'ATES, l'acrònim en català vol dir Escala de Classificació del Terreny de Llaus. Llavors, l'ATES el que és una manera de classificar el terreny segons el terreny sigui molt propens a que hi hagin allaus o no tant. Llavors, el que fem és un mapa que està pintat de 3 colors. Està pintat de color verd, quan en diem terreny simple, de color blau quan és un terreny que li diem exigent i de color negre quan és un terreny complex. Llavors, aquest tipus de terreny no té res a veure amb la dificultat tècnica, és a dir, no ens està dient si és fàcil o difícil esquiar, sinó que ens està dient que és un terreny on és probable que hi hagin allaus per les característiques del terreny o no. Tampoc no té res a veure amb la neu. Per tant, el mapa és un mapa invariable que no depèn del grau de perill d'allaus i no depèn de si ha nevat o no ha nevat. És un mapa que és sempre igual. Ens està dient, per exemple, que una pala, com la pala de la Serrera, que és gran i que té una mitjana de 38 graus de pendent i no té bosc, és una pala on és probable que s'hi desenvolupin allaus. I ens està dient, per exemple, que al fons de vall del circ de l'Estanyó, allà a l'estany de l'Estanyó, doncs és difícil que hi arribin allaus. Bàsicament ens diu això. I això doncs, és un mapa continu, evidentment, i serveix perquè la gent pugui planificar millor l'itinerari. Llavors, si jo tinc pocs coneixements en allaus i no sé interpretar bé el butlletí de perill d'allaus i això, bueno, no hauria de sortir, però en el cas de que surti, doncs, procuraré moure'm per terreny simple, perquè és un terreny on difícilment hi poden arribar allaus. Si estem en un perill 4 o un perill 5, doncs sí que hi poden arribar, però és poc habitual. Per tant, és una mica una eina d'ajuda a la decisió. Llavors, a Andorra el que hem fet a part és ajuntar-hi la part de rutes. I s'han proposat una sèrie de rutes a diferents valls d'Andorra i les hem classificat. Doncs si són rutes que en algun moment creuen un terreny complex, estan classificades com a complexes. Vol dir que aquella ruta, si vols arribar al cim, hauràs de passar per una zona on és fàcil que s'hi desenvolupin allaus si les condicions de neu així ho indiquen. Llavors, aquí, evidentment, el que diem sempre, sense formació no es pot anar enlloc, però si tenim una mínima formació i sabem interpretar el butlletí de perill d'allaus, i el butlletí de perill d'allaus ens diu que hi ha perill d'allaus a cares est
i aquesta pala que volem anar a fer al terreny complex està en una cara est, doncs, millor que renunciem a fer allò i anem a fer una altra cosa. És una mica la idea. És perquè la gent pugui decidir quina ruta fer en funció del butlletí de perill de llaus del dia. Molt bé. I per entrar, a on ho hem de buscar? Llavors, podeu entrar a la web, és molt fàcil, és allaus.ad. I jo crec que quan entrin fliparan, perquè a mi el que més em va sobtar és que ara, explicat així com ha explicat l'Aina, ostres, igual a algú se li fa dur, però és que entres, trobes les fotos de les cares per on has de passar, trobes les fotos amb uns dibuixets de Warning que si cliques et surt la foto de on està el perill. És que ja... Aquí suposo que acabaran d'entendre la teva feina de despatx, com diuen, perquè hi ha una feinada. Sí. Les fotos, d'anar a trobar les allaus, d'entrellaçar-ho tot. És espectacular. Sí, hi ha feina darrere. La veritat és que pel projecte ATES també vam comptar amb la col·laboració de 2 persones més a nivell de treball de classificació de terreny i itineraris. Vull dir que no ho he fet tot jo ni molt menys, però, bueno, vull dir, la feina és gran és a dir, de tota la informació que hi ha, ficar-la dintre una web, que això sembla una tonteria, però tampoc és evident. I sí, i llavors buscar aquests punts d'alerta. Els punts d'alerta ens serveixen per, com això que us deia, no? De dir, ostres, doncs en aquesta zona, o per exemple, aquesta zona cada any cau alguna cosa, doncs allà hi posem un punt d'alerta. O hi ha una trampa del terreny, què vol dir això? Que potser amb una llau petiteta, encara que el perill de llaus d'aquell dia no sigui molt elevat, però és una llau petiteta i estic passant per sobre d'un riu i si cau una llau petita em pot fer caure i em pot tirar dintre el riu, no? I una cosa que seria una tonteria doncs em pot provocar un accident molt greu. Doncs allà també hi posem un punt d'alerta. I és una mica per ajudar la gent a triar l'itinerari. I en relació amb el que comentaves abans, que molta gent ens demanava sempre, i per què no pengeu els tracks de les rutes? Perquè si entreu a la web veureu que hi ha una línia vermella dibuixada, hi ha una descripció amb lletra. Aquí girem a la dreta, entrem al bosc, tal, però no és descarregable. Llavors, per què? Doncs justament pel que comentàvem abans, perquè a l'hivern no podem seguir un track, perquè hi ha dies que està més carregat amb una banda i hi ha dies que està més carregat amb una altra. Llavors, a l'hivern hem de saber llegir la neu, hem de saber llegir les formes de vent, hem de saber on està el perill i hem de saber traçar cada dia l'itinerari més segur. Per això no hi ha tracks. Ni n'hi haurà. No, a mi em passa quan alguna vegada surto i tal i em diuen per on aniràs? Jo sempre els dic, no ho sé. He d'arribar, he de mirar i ho he de veure. Perquè veuen on estic la neu, aquí, allà, és diferent. Aina, dels viatgers que t'has marcat per aquí i per allà, quina és la muntanya que més t'ha impressionat o que més t'ha agradat? On has estat? Que hagis dit, uau. A nivell de muntanyes al Nepal, i no te'n sabria dir una, Sí, el Nepal és espectacular, Recordo el Nuptse em va impressionar molt, l'Everest, el Lhotse, tot el que hi ha per allà és que és espectacular, allò no hi ha color. Però ho he vist des de baix, això. Ho he mirat des de baix i he dit, molt bé, aquí puja la gent, molt bé, noi, molt bé. Escolta, mira, ens pregunten que si una purga és avís de llau. Aviam, una purga en realitat és una llau de mida petita, és el que diem una llau de mida 1. Si mireu els butlletins de perill de llaus veureu que a part, que es dona molta informació avui en dia i una de les informacions que es dona és de quina mida són les allaus que s'esperen. Les allaus de mida 1 es diuen purgues. Llavors, una purga, per exemple, en una situació de llaus de neu humida, una purga pot ser no sé com dir-ho, un predecessor, no queda gaire bé, no? Pot ser un antecedent. Sí, és a dir, ara comença, si només cau una purga no passa res, però ara cau una purga, ara cau una altra, doncs he de començar a pensar que la situació s'està posant complicada. Una purga de llaus de neu recent doncs també podria ser el d'això, no? És quan la neu comença a perdre la cohesió i primer la situació no és gaire crítica i cauen allaus més petitetes i a mesura que la situació es va posant crítica doncs les allaus poden arribar a ser més grans. Però una purga també pot ser, per exemple, que s'hagin format allaus de plaques molt petites o que ja les plaques que quedin siguin molt petites i caiguin en forma de purga, de mida purga petita. Llavors, això no vol dir que hi hagi d'haver grans allaus, sinó que les allaus, les plaques que hi ha són petites. Per tant, depèn de la situació. Però sí, en el cas de neu humida pot ser. I en el cas de neu recent, de fet, també.
Ostres, mira, ens pregunten si hi ha cursos de llaus online. N'hi ha, el que passa que ara no us sé dir exactament a on. Sé que a la pàgina web, si entreu a la web fiqueu Canada Avalanches, em sembla que és a la Canadian Avalanche Association, hi ha algun curs online així una mica bàsic, em sembla que estan en francès i en anglès. I no sé si a la pàgina d'esquidemuntanya.com hi havia alguna activitat també, em sona. Però no és el més habitual, Vull dir que normalment els cursos de llaus es fan presencials. Home, necessites veure, sí. Escolta, i parlant de les muntanyes que t'hagin sobtat més, i quin és el pic més alt que has fet tu, va, que ets esportista? Amb esquís o sense esquís? El pic més alt, m'és igual, amb El esquí no pic sé. més alt és algun pic d'aquests del Nepal que et deia, no dels que et deia, amb aquests trekkings que es fan, que puges pics de 5.500, 5.600 metres. No me'n recordo dels noms, però bueno, són, clar, comparat amb el que hi ha allà, són cims de vaques, Són turonets que puges caminant, et mors perquè t'ofegues, però bueno, que no tenen cap dificultat. Així, són els cims, sí, és el més alt que he fet, sí. Vale, mira, parlant de webs, ens pregunten quina és la diferència de l'ATES amb el FatMap. FatMap no ho conec. No sé què és FatMap. Ho busco, ho puc buscar. FatMap, sí, jo crec que sé per on va. És una nova web també que té molta muntanya, fotos i de més. Vale. M'imagino que, em sembla que sí que algú me'n va parlar, pot ser que sigui un mapa on miren pendents i marquen zones de pendents més crítics, així amb diferents colors. Em sona alguna cosa així, no? Sí, crec que a més és la muntanya en general. Vale, no, mira, ATES, la nostra web o qualsevol classificació ATES, com us explicava abans, és una classificació internacional que té en compte diferents criteris. Val? I un d'ells, i és molt important, és el pendent, però té en compte, per exemple, la vegetació. Val? Una cosa que tenim molt en compte també és si el pendent està en un bosc dens, en un bosc mig obert o no té bosc. Tenim en compte si hi ha trampes del terreny, tenim en compte la forma del terreny, si és un terreny convex o si és un terreny còncau. Tenim en compte si és una zona on es donen allaus habitualment. Per exemple, hi ha llocs on les allaus baixen habitualment i dius, igual no té el pendent crític, però aquí baixen. No? Per tant, tenim en compte molts factors i, per exemple, si ho compares amb un mapa només de pendents, doncs trobaries diferències, especialment a nivell de vegetació, és a dir, una zona de 35 graus amb un bosc, o de 32 graus amb un bosc molt dens, amb un terreny ATES, no seria complex, perquè el bosc és un molt bon fixador del terreny. No seria complex si per dalt no tingués una zona de sortida. Vull dir, això també ho tenim en compte. Si jo tinc una zona amb menys pendent, que no és una zona de terreny de llaus, però pel damunt, i tinc una zona de 38 graus, per exemple, doncs probablement aquesta zona de menys pendent també estarà inclosa en el terreny complex, perquè fàcilment la llau que pugui sortir de dalt arribarà fins aquí. D'acord? Llavors, amb un terreny ATES tenim en compte moltes més coses a part del pendent, amb una classificació ATES. Per tant, sí que és diferent d'aquests mapes més de pendents. Tenim en compte les trampes del terreny, per exemple, el que us deia abans, no? En un terreny relativament petit, que et pots imaginar una llau petita, que igual seria un terreny exigent, si jo tinc un riu a sota, doncs allò ho posarem terreny complex. Per tant, sí que tenim en compte més factors. Vale. Bueno, ara et vaig a posar una mica contra les cordes, va, que estàs molt relaxada. Jolín. Escolta, aviam, per la meva part, perquè veig, vosaltres esteu fent una feina impressionant des del CENMA, això s'ha creat fa relativament poc, però és diferent la manera de treballar del CENMA amb Meteo Andorra, i les dues parts sou d'Andorra. Com ho porteu, això? Com ho treballeu? Bé, a veure, el Servei Meteorològic Nacional i nosaltres... Faig una cosa, mentre li fas el petit monòleg i expliques aquesta pregunta, que el Matías Masoliver està preguntant per teòrica de llaus i tal, vaig a buscar una cosa, però no t'abandono, dona'm 20 minuts. Tu continua... Vale, jo explico, jo xerro, Vinga. Explica.
El Servei Meteorològic Nacional i el CENMA tenim competències diferents. El Servei Meteorològic Nacional s'ocupa de fer el butlletí de perill de llaus. Per tant, ells coordinen, en el cas d'Andorra, per exemple, qui fa els perfils per poder fer el butlletí de perill de llaus són els písters observadors, com el Dani, parlava de tu, i els banders, que setmanalment els banders em sembla que surten 3 cops a la setmana i a pistes em feu una observació a la setmana, no? Sí, de normalment una. Val. Doncs amb aquestes observacions el Servei Meteorològic Nacional fa el seu butlletí de perill de llaus. Al CENMA no fem butlletins de perill de llaus, no fem predicció de perill de llaus. Al CENMA fem perfils més amb un caire de recerca, que no vol dir que també els enviem a ells, és a dir, el CENMA quan fa perfils els envia al Servei Meteorològic perquè els puguin utilitzar per fer el butlletí, però, per exemple, no anem marcats a on ells diuen, no? Vull dir, així com els banders surten a fer el perfil allà on es decideix des del centre de predicció, nosaltres anem allà on ens toca anar pel que estiguem fent i enviem el perfil. Llavors, en realitat no és que treballem de manera diferent, sinó que fem feines diferents. I cada vegada més estem en contacte, diguéssim, i en col·laboració perquè la feina d'uns i altres pugui donar beneficis a l'altra part, per dir-ho així. Vale. Ara, al Matías, que és el que estava preguntant, el dels cursos online i de més, jo li vaig ensenyar una cosa, aviam si tu estàs d'acord amb mi, per si es vol començar a ficar en aquest món, i tu la comentes, vale? Jo crec que li pot ser molt. Aviam, què et sembla això? Hombre! Molt bé, molt bé. No se m'havia acudit. Sí, sí. És un bon inici. És un bon inici. Això és una bíblia, és superfàcil d'entendre. És un llibre... Bueno, jo ja més que llibre em sembla que és un bloc de notes, perquè el tinc pintat i... Per tot arreu. Però crec que qualsevol persona que vulgui començar a entrar en aquest món, començar a informar-se, començar a veure, a més és superfàcil, està ple de dibuixos, sí. No sé. Ple de comparatives amb coses de la vida real, que a mi això m'agrada molt. Exacte. M'agrada molt perquè explica les allaus comparant-ho amb menjar, amb un matalàs, amb un paper, amb una xinxeta. Vull dir, és molt xulo aquest llibre, sí. A mi sobretot, i ara que està tan moda, tant el powder i de més, hi ha una frase que surt al llibre, que és la de el saber és powder, que és brutal. Sí. Sí, a veure, aquest llibre és el resum, diguéssim. Aquest home, el Bruce Tremper, va fer un llibre bueno, ja deu fer uns quants anys, que era l'Avalanche Essentials, que en el seu moment... No, l'Avalanche Essentials és aquest. Staying Alive in Avalanche Terrain, que en el seu moment va ser com la nova Bíblia, no? Abans hi havia hagut el 3x3 de Munter i altres llibres, però aquest va ser com la gran revolució, la nova Bíblia dels nivòlegs. Llavors era un llibre més gruixut, que era en anglès, i ell, com que va veure que això, sempre ens ho llegíem els friquis, va decidir fer una guia més curta, més petita, més resumida, realment deixant les coses més essencials i més destinades a un públic general. Va fer aquest llibre en anglès. Llavors, des de l'ACNA, que és aquella associació que he dit abans, l'Associació pel Coneixement de la Neu i les Allaus, que des de que jo vaig entrar-hi quan era molt joveneta fins ara, també ha crescut molt i estan fent coses molt interessants, van decidir que el traduirien. I l'han traduït al castellà i crec que ha sigut un encert perquè a més està tenint molt bona sortida tant aquí com a Amèrica del Sud, perquè també tenen un capítol d'Andes, vull dir que ja ho van fer amb la idea de que tant a Argentina com a Xile també es pogués utilitzar. És un llibre superfàcil de llegir, com deies, amb molts dibuixos, et compara les allaus amb coses absurdes del teu dia a dia i penso que sí, és una molt bona introducció, la veritat. I mira, ara que vindrà Sant Jordi, que de moment no podem sortir, si no m'equivoco, via web el poden comprar a l'ACNA o no sé si inclús a vosaltres. No, nosaltres no el venem, el poden comprar a l'ACNA. A la web d'acna.cat, em sembla que és, el tenen a la venda. Sí. No sé si van enviaments ara, la veritat, però bueno, és una molt bona cosa de... Sí.
És un molt bon llibre de tenir si feu esquí de muntanya i de llegir, no només de tenir. Uau, espera, que comencem amb les preguntes difícils. I ara sí que són de veritat. Sí. I sembla que aquí em toquen a mi també. Ara et toca a tu, eh? Ei! ¿Hasta qué punto es posible encontrarnos con una avalancha sobre pista en Arcalís, después de que los pistes tengan asegurado el dominio, siempre bajadas a las que se llegue por gravedad? Aviam, nosaltres sempre diem el mateix. Quan fem el PIDA, que és el Pla d'Intervenció de Desencadament de llaus, el que fem és mirar d'assegurar al màxim el terreny. Però això no vol dir que sigui segur. I això tu em podràs ajudar, perquè el terreny està canviant contínuament. Nosaltres podem fer un PIDA a les 8 del matí i que continuï nevant, i que continuï passant gent, i que el vent canvi i fiqui la neu cap a l'altra banda, o inclús, aviam, és el que diem molts cops, nosaltres podem fer petar una càrrega que pot tenir, sí, molts newtons de força, tal i que qual, però clar, si després es tiren 20 persones per aquella mateixa pala i potser van a buscar un lloc que no havia arribat la propagació, també pot deixar. Sí, aviam, jo penso que és poc probable, és a dir, no seria lo normal. El que passa que, bueno, com dius tu, i com explica molt bé el Munter, també, el mantell nival l'hem d'entendre com un camp de mines. És un camp minat, que té uns punts enterrats a dintre, que són els que poden fer que desencadenem una allau. Llavors, quan això està molt minat, quan vosaltres feu el PIDA, normalment cau. I normalment, quan no cau, amb la càrrega que es fa el PIDA es fa amb una càrrega molt més forta que un esquiador, per tant, si amb un petardo no cau, normalment no hauria de caure. Però, com bé deies, pot ser que a la mina, que n'hi hagi una o dos i estiguin una mica més enllà. Llavors, bueno, ja podria haver-hi la possibilitat, el que passa no crec que sigui gaire probable. És això, tu coneixes millor com es fa el PIDA, però no seria el més habitual. El que sí he vist, per exemple, és fer un tiro, baixar aquella pala i després baixar algú i tirar-se una mica més a la dreta i allò continuar-se tallant. Llavors hem de continuar amb els ulls ben oberts. Sí, sí. I sempre que veieu una allau penseu que s'ha acabat en un lloc però que l'estructura perquè hi hagi allaus hi és. Llavors, si jo em tiro una mica més a la dreta d'on ha baixat l'allau, home, l'estructura probablement també serà favorable que baixi. Després hi ha una altra cosa que també he de comentar, que en la nostra bíblia del PIDA, quan anem a fer el curs, una de les primeres normes que ens posen és que tu no baixes per lloc on tires. Ja. Llavors aquí estic dient molt. O sigui, tu pots tirar aquí, però nosaltres, per exemple, quan anem a tirar la famosa pala de l'1, després normalment baixem enganxats al bosc. O sigui, no et piques pel mig. Hi ha unes lleis que és aquesta, el per si de cas, fem-ho així. Sí. Bueno, i després hi ha un altre tema que és la incertesa, no?, en aquest món, en el món de les allaus. Vull dir que és impossible conèixer absolutament tot el terreny, llavors es pot, el que dius, no? Vull dir, es pot fer un molt bon PIDA, es poden tirar moltes coses, però mai pots estar segur del tot que aquella frangeta del costat això no ho saps mai, vull dir. Però, normalment jo segueixo pensant, jo quan vaig a pistes vaig bastant confiada de la feina que feu, perquè es fa bé la feina. I després hi ha una altra cosa que abans has comentat tu amb el tema de l'ATES i també és un tema que la gent s'ha de conscienciar. A vegades ja no cal una allau gran. Simplement una allau petita que t'arrossegui i trobis una pedra pel mig ja pot comportar problemes. Sí. I de fet, ara entrant amb el mal rotllo ja directament, la majoria de morts per allau al Pirineu es donen per traumatisme. Normalment, quan pensem en un accident per allau, la gent diu «Oi, t'ofegues, no? Com fas per respirar? No sé què, la hipotèrmia». No, al Pirineu la majoria de morts es donen per traumatisme. El traumatisme ve per arbres, per roques, per els propis blocs de neu a vegades, perquè la neu quan entra en moviment, doncs, això si veniu a fer un curs sempre fem la prova d'aixecar un xurro de neu i és molt pesada la neu. Llavors la neu et dona cops, molta gent sense casc. A pistes això no passa tant, la gent porta més casc, però fent esquí de muntanya hi ha molta gent que no porta casc, moltíssima. Per tant, una allau petita que ens tiri
Aquí al Pirineu tenim unes muntanyes bastant abruptes, amb un relleu bastant fort, amb molta roca. Per tant, moltes vegades els problemes els tenim amb allaus no tan grans i no tant per quedar enterrats, sinó perquè ens tirin avall. Mira, ara la Montse... Ostres, sembla una altra pregunta per mi, això. Quina és la zona més perillosa d'Arcalís? Però jo li diria amb dues coses. Montse, primera, és el que dèiem amb l'Aina. Depèn d'on nevi, d'on bufi el vent, per on entrem, etc. I després, normalment, i a mi m'ha passat, i els sustos que he tingut, la llau més perillosa és la que no t'espera. Vull dir, és quan vas cap a la zona de ui, anem allà, però ojo que aquella és perillosa, potser t'estàs oblidant de que per anar allà em passen dos més petites, que són les que et donen els sustos. I això és el que és on jo he comès l'error un parell de vegades i on m'he espantat més. De dir, ui, doncs mira, vaig allà, he d'anar al tanto quan arribi allà, i no. He d'anar al tanto des de que em calço els esquís fins que arribo allà perquè no saps per on et vindrà. Sí. Espero haver resolt. Aina, que tu també li dones voltes, jo aquests dies li estic donant voltes. Què en penses del còctel Molotov que s'està creant ara? Està nevant. Ningú va a la muntanya. Tothom sap que allò és un pastís de nata. Estem tots tancats a casa. Tots amb ganes de sortir. No tenim... sí que saps que tant tu com jo pots arribar a fer ara una previ mirant meteo, si puja, si baixa temperatura, però tampoc tenim cap observació a lloc. Què penses d'aquest còctel Molotov que s'està creant ara el dia que ens diguin ja podeu sortir? Jo espero que triguin uns dies, sincerament. Bàsicament pel que deies, és a dir, la majoria d'accidents per allau, la majoria no, tots, o sigui, es donen per factor humà, vull dir, al final es donen perquè prenem, no tots, però perquè prenem males decisions. Vull dir, quasi que et diria que els únics accidents que no es donen per factor humà són els accidents que té la gent que no té coneixements en aquest aspecte, perquè llavors van happy flowers, no? Però ostres, el combo és igual del que estigui nevant, però tants dies tancats a casa, el dia que ens deixin sortir és igual la neu que hi hagi, vull dir, la gent jo penso que se n'anirà per tot arreu. Llavors, a part, el que estàs dient, la que està caient, jo no ho estic seguint molt, però vaig veient per xarxes que va nevar bastant, no? Fa 3 o 4 dies, va seguir nevant ahir o abans d'ahir. Sí, ha nevat amb un parell d'episodis, amb això ha pujat i ha baixat la temperatura. Clar, la diferència és el que et dic, que normalment, per exemple, Arcalís, que és un lloc on es fa pida, on a més la gent ràpid, perquè és una estació d'esquí i més fàcil accessible, ho trilla tot, tal i que qual. Clar, tot estarà allà, tal com ha caigut. I tot estarà sense aixafar. Clar, això pot ser... temperatura... Pot ser un problema greu, i jo espero que la gent sigui conscient. Ja veurem quins dies ens desconfinen, però de moment ara diria que la gent sigui molt conservadora, sobretot també perquè ara no tenim un butlletí, no s'està emetent un butlletí justament per evitar que la gent pugui sortir. Llavors, amb la poca informació que tenim de butlletí, que sempre diem que és bàsic per sortir a la muntanya, el dia que deixin sortir espero que la gent utilitzi l'ATES i se'n vagi a terreny simple, perquè a més fa molts dies que ho veiem des de casa, però des de casa no és com a la muntanya, no és tu, per exemple, que puges cada dia a Arcalís, tu cada dia veus com està allò i veus el que ha canviat, el que no, però ara fa molts dies que no hi vas, i si ara sortissis et trobaries una situació que no saps d'on ve una mica. Per tant, siguem cautes, perquè sí, evidentment, si tenim aquesta pujada de temperatures, doncs la situació pot ser bastant crítica. Pensant en això, en què llavors tenim el factor humà aquest de vaig a petar-me això, vaig a petar-me allò, vull arribar primer, fa molts dies que no surto... Sí. Sí, jo crec que s'està creant aquí un còctel Molotov bastant... Mira, ens pregunten si encara quedarà neu. Home, esperem que sí, neu quedarà segur, ja no sé si moltes cares o menys, però que a més la setmana que ve han donat més fred que aquesta setmana. I tota la setmana donen més o menys neu, no? Almenys fa 2 o 3 dies que ho vaig mirar i donaven bastant mal temps la setmana que ve. Va fent de vegades, però avui he estat mirant jo i donen més fred.
Llavors, és que és Sí, el que sí, et dic, sí. sí que es conservarà la neu, tothom té ganes de sortir, tothom té ganes de pujar, no tenim... Ostres, jo crec que s'està creant un còctel que haurem de donar Sí, per totes les xarxes avisos de que almenys vagin al sí, tanto. bueno, jo ara, per exemple, estic bastant tranquil·la, per dir-ho així, perquè em sembla que aquí, jo és que no visc a Andorra, però em sembla que us han donat almenys 15 dies més de confinament, no? Sí, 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 això va per Val, llarg. llavors, bueno, Però és la igual, setmana, a mi, és igual, sí, sí, no, jo més, jo més. No, no, jo estaré més temps confinada que tu, no pateixis. Però bueno, d'aquí una setmana, 10 dies, a veure què ha fet, a veure com està la situació meteo i a veure què ha anat fent bueno, i si realment d'aquí 15 dies s'aixeca una mica el confinament i es pot començar a fer activitat a l'aire lliure, que és, em sembla, el que s'havia dit, sí que caldrà ser molt curós i caldrà que fem molts avisos i feina tant del servei meteo com també de nosaltres, de protecció civil i de bombers també, de tirar les alertes, perquè sí, perquè hi ha hagut activitat aquests dies i vull dir que hi ha hagut neu i n'hi seguirà havent i a veure el que està passant per sota. Això no ho sabem perquè no estem fent perfils aquests dies. No No, sabem si s'han fet capes febles, com són, si estan reactives, no sabem res. Per tant, sí, caldrà estar atent. molt bé. Escolta, llavors la gent que no et coneix, ara deuen estar pensant, ostres, aquesta noia que ve s'ho munta, només treballa a l'hivern. Ell ni ella només treballa a l'hivern. Hòstia, jo us ensenyo aquí el meu teletreball d'avui, No, jo, com he dit, sóc geòloga, per tant, a part de tota la feina que faig a l'hivern, faig molts temes de geologia a Andorra. Estic fent el mapa geològic d'Andorra, a escala 25.000, que bàsicament es tracta... És una feina molt xula, també. Es tracta d'anar caminant i anar veient les roques que hi ha i anar pintant un mapa. Llavors, és una feina que fa anys que vaig començar, vaig fer la meva tesi en relació amb això i ara doncs, seguim amb la part que queda poquet ja. És una feina bastant difícil, també, vull dir que no és tan senzill com ho pinto jo d'anar por ahí i anar picant pedra, però bueno, sí. I a més, a l'estiu no feu cap estudi, bueno, suposo que va relacionat del terreny per les allaus, perquè clar, hi ha molts llocs o llocs on cauen allaus molt habitualment, que a l'estiu es va mirar el terreny per veure per què. Això és un tema que És a dir, per una part, això forma part de l'ATES, perquè l'ATES també, per fer això que et deia la classificació del terreny, doncs, en realitat a l'estiu també ens va veure com és el terreny. I ara, des de fa un temps, hem reprès el cadastre de llaus d'Andorra. Que el cadastre de llaus és un mapa també, jo tots són mapes, la meva vida va de mapes. És un mapa que surten dibuixades... Escolta, llavors tu t'has d'indignar moltíssim quan diuen que les dones no saben mirar un mapa, no? Bueno, ja és igual, aquí no entrarem. Sí, jo em dedico a fer mapes, bàsicament, sí. Són uns mapes que mostren les allaus que hi ha hagut i on han estat, val? Llavors, són mapes de llaus reals, ja no és diferent a un ATES, és a dir, o perquè hi ha marques en el terreny, en els arbres o en la vegetació, o perquè ve un padrí i ens diu que ell fa 50 anys va veure baixar aquesta allau, sabem que hi ha hagut allaus i això es dibuixa. I això és una feina que es pot fer a l'estiu també, i també hi treballem. A l'estiu, a nivell de llaus, jo em dedico més a fer feina de despatx, de fer això. Cartografies, bases de dades i coses d'aquestes, que també és una feinada, i també, no és tan bonic com anar al terreny, però s'ha de fer també. Vale. Mira, com ja estem a punt d'acabar, perquè amb la tonteria portem una hora, però aviam si en 2 minuts, perquè et pregunten què en penses del canvi climàtic. Suposo que en 2 minuts no acabes, hauríem de tornar a penjar. No, però més, no sóc jo la persona. Jo sóc... A mi hi ha una cosa que no m'agrada gens, que és opinar de les coses a les que no sóc experta, no m'agrada. Jo no sóc experta en canvi climàtic, és a dir, el canvi climàtic el toquem al CENMA, el toquen els meus companys, especialment la Laura Trapero, l'Anna Albalat i el Marc Pons, pel que fa al tema de neu, vull dir, els biòlegs també el toquen a nivell de bitxos i de plantes. Jo sóc la persona menys indicada, penso, per opinar d'aquest tema. Sí que us puc dir que no és el que jo penso, sinó les evidències que hi ha, és que cada vegada tindrem menys neu en general, és a dir, que la temperatura està pujant i s'està veient que està pujant,
i tot indica que la neu doncs, cada vegada anirà desapareixent, especialment, em sembla recordar que deien especialment a la cara sud del Pirineu. Però jo no opino al respecte. Molt bé. Doncs bueno, Aina, mira, ja està, ja portem una hora. Ara et deixo 2 minuts a tu per despedir-te, per si vols fer alguna conscienciació, per si vols explicar què tindrà el CENMA, on poden trobar informació, si l'any que ve teniu pensat fer més cursos o on els poden trobar o on poden trobar informació. Et deixo 2 minuts per tu perquè et despedeixis de tota aquesta gent que ens ha estat veient i ens expliquis alguna cosa, va. Perfecte, Dani, moltes gràcies. No, però va, home, això, despedeix-te, dona'ls la info on poden trobar els cursos, tot això. Sí, bueno, tothom que estigui interessat, i crec que tothom que faci esquí de muntanya, freeride, el freeride no n'hem parlat tant, però bueno, tots els que feu activitat a la muntanya hivernal, penso que és molt important que tinguem una formació mínima per poder sortir amb seguretat i per poder prendre decisions ben documentades, diguéssim. Llavors, nosaltres fem cursos cada any de nivell 1, de nivell 2 i de reciclatge, i trobareu la informació a la web edna.ad, que és edna.ad. Allà hi ha tota la informació referent als cursos. Aquests cursos els fem conjuntament amb bombers i amb AFPEM, perquè pensem que cada persona explica la seva especialitat. Els bombers expliquen el rescat, el Puig de l'AFPEM explica els itineraris, explica el material. Llavors, com us he dit, a la web allaus.ad podeu trobar tot el que és referent a l'ATES, a la classificació del terreny i a tots aquests itineraris. I des d'aquí res, animar-vos a que esquieu, a que us formeu per esquiar més segurs i a que utilitzeu aquestes eines que al final nosaltres treballem per vosaltres i tot el que penseu que es pot millorar, que tot és millorable, doncs allà trobareu correus electrònics també per fer-nos arribar les vostres propostes o tot allò que vulgueu dir-nos. I ja està. Moltes gràcies a tots per haver-nos escoltat. Molt bé, Aina, moltíssimes gràcies. Ens veiem que vagi bé, Dani. Vinga, guapa. Adéu. Que vagi bé. Adéu. Doncs, bueno, jo penso que és superinteressant tot el que ens ha explicat l'Aina i és una crac, és una mega crac. I ara només em falta convidar-vos a la xerrada de demà. La xerrada de demà, jo crec, aquesta l'he proposat jo, i li vaig proposar a la gent d'Ordinal Cadastre. És una persona que no crec que conegueu, l'Iñigo Ayllón, però crec que és una persona que flipareu. Ens explicarà sobre accidents de muntanya. Ell és alpinista, muntanyer, però després és pèrit d'accidents de muntanya. I ens donarà unes pautes. Jo he anat a diverses xerrades d'ell i de veritat que ha deixat a la gent muda. Perquè a darrere de cada accident de muntanya sempre surt un dit que busca culpables. I sempre hi ha culpables a darrere dels accidents de la muntanya. Siguis tu, sigui jo, sigui qui sigui. Ens explicarà com anticipar-nos i després, sobretot, jo, per exemple, em va ensenyar una cosa bàsica i molt fàcil. Em va dir, mai diguis que t'emportes a ningú a la muntanya. Sempre digues que vas amb. Perquè en el moment que t'emportes a, ja ets el seu responsable. Jo crec que demà flipareu molt. Ens farà preguntes que ens deixaran glaçats. I bueno, deixem-ho per demà. Demà us espero a tots amb l'Iñigo, que és un crac, que ens explicarà per tot el món. I bueno, espero trobar-vos a tots demà i que seguiu amb nosaltres. Apa, fins demà.